Pel que fa als tres punts positius de la personalització de l'aprenentatge, jo destacaria en primer lloc la possibilitat de desenvolupar el treball autònom per part dels alumnes. És a dir, ells desenvolupen aquesta capacitat de poder aprendre a aprendre, de poder treballar autònomament amb els continguts i amb tot allò que se'ls hi planteja. En segon lloc, destacaria també la millora del treball que hi ha a l'aula, és a dir, de l'intercanvi, la socialització que s'estableix amb els seus companys i companyes i, per tant, l'aprenentatge entre iguals. També es potencia, es fomenta, fa que hi hagi més bon clima i fa que doncs, l'aprenentatge, d'alguna manera, no sigui només una cosa individual, sinó que sigui una cosa compartida, col·laborativa i en xarxa. I, en tercer lloc, doncs, també destacaria el, el desenvolupament de competències pròpies del segle XXI, competències com el fet de poder explorar, el fet de poder eh, expressar-se i el fet de poder intercanviar amb d'altres eh, i per tant aquest aprenentatge que està centrat en l'alumne fa que nosaltres puguem eh, oferir aquests espais d'intercanvi a l'aula i per tant ells puguin aprendre a fer aquest, aquest tipus d'accions i d'activitats. Doncs nosaltres, des de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna, presentem el projecte d'incorporació de la classe inversa, que el coneixem i l'anomenem projecte PISI. Aquest projecte té un doble objectiu. Per una banda, el que pretén és poder incorporar i avaluar aquest model de la Flip Classroom i, d'altra banda, també el que pretén és crear sinergies i vincles amb escoles de primària. Llavors, concretament dins d'aquest projecte hi ha una experiència, que és l'experiència que hem fet a, a la facultat, a Blanquerna, que l'hem fet amb un mòdul, una assignatura optativa, que es diu disseny de materials i entorns d'aprenentatges digitals. El que vam fer va ser voler incorporar la classe inversa, l'ensenyament superior, i ens vam qüestionar i ens vam fer diferents preguntes. No? Com ho podíem fer? Qui crearia els vídeos? Qui no ho faria? Però la gran pregunta va ser i si són els estudiants qui ens ajuden a capgirar la classe, és a dir, a incorporar aquest model, llavors a partir d'aquí va néixer aquesta experiència d'incorporació de la classe inversa en què els estudiants eren qui prenien decisions, qui es feien partíceps i s'implicaven en la incorporació d'aquest model. Creant els vídeos, gravant, cercant materials, cercant recursos que els permetés amb ells poder planificar les sessions de les classes destinades als seus companys i companyes. Però no només això, sinó que a més a més també creaven material que després aquestes tres escoles que us he dit, de primària, que participen al projecte, l'aplicaríem amb els seus alumnes, cosa que els va agradar moltíssim als estudiants de la facultat perquè veien com allò que feien realment s'estava aplicant. Mira, pel que fa als guanys, a mi m'agrada destacar més els guanys dels meus estudiants i no tant els guanys que jo pugui pensar. No? Jo crec que al final són ells qui han de manifestar aquests guanys i dels que ells em van poder manifestar després de l'experiència, perquè els vam demanar que responguessin a un qüestionari, sobretot el que ells em deien era aquesta possibilitat de poder prendre decisions, de treballar autònomament, d'interactuar amb els seus companys a l'aula, tenir temps tenir temps per poder col·laborar amb ells, tenir també el professor a l'aula en el moment en què ells estaven fent una pràctica perquè es pogués donar suport, perquè es pogués guiar en el procés de la creació de materials. Per tant, la satisfacció que ells demostraven era el gran guany d'aquesta experiència no? i també l'aprenentatge que ells admeteixen i l'adquisició de competències que també destaquen durant tot aquest procés. Jo recomanaria als professors i als mestres que poguessin incorporar aquest model de la Flip Classroom a les seves classes perquè tot i que puguin pensar que els hauran d'invertir molt temps, que tinguin dubtes, els quals jo també em plantejava de com gravar els vídeos, hauré de gravar-los jo, ja, els haurà de gravar... Eh, com els hauré de gravar, amb quines eines... Doncs que també es plantegin aquesta pregunta de i si involucrem, impliquem els alumnes en, en, aquesta incorporació de la classe inversa? És a dir, i si ells també ens ajuden a capgirar la classe? Que es puguin fer ells també aquesta pregunta perquè eh, de vegades ens pensem que hem de posar a crear molt material, que ens ocuparà molt temps, haurem d'invertir molt temps i resulta doncs, que en aquest procés de creació també hi ha eh, una gran oportunitat d'aprenentatge i per acabar, destacaria també doncs, que el model de la Flip Classroom ens permet produir canvis reals en el procés d'ensenyament-aprenentatge, ens permet introduir la tecnologia de manera invisible en aquest procés perquè la tecnologia hi és present i per últim perquè ens permet també poder posar a l'alumne al centre de l'aprenentatge.